TUS, Transports Urbans de Sabadell, és una de les cooperatives més emblemàtiques de la cocapital del Vallès Occidental i està associada a la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Des de la seva creació ara fa 29 anys, és l'empresa concessionària del transport urbà a Sabadell. L'any 1981, el primer Ajuntament democràtic, després de la dictadura, va convocar concurs per fer el servei de transport urbà. Aquest servei ja es feia, però sense participació de l'Ajuntament. Aquest concurs, al final, va guanyar un grup de treballadors, que van ser 80 treballadors que es van juntar, van constituir una cooperativa de treball associat i, com he dit abans, van guanyar el concurs. És un concurs per 50 anys, renovable cada 10. I ja portem, anem camí dels 29 anys. Quan s'ajunten 80 persones, el més sensat, i almenys en aquella època, era fer una cooperativa o bé una societat laboral. Llavors el que es portava també era una cooperativa, i 80 persones era lògic. Va posar cada un capital i es va crear una empresa d'economia social. 29 anys sent l'empresa concessionària del transport urbà a Sabadell donen per a molt. L'any 1982, quan TUS va assimilar el servei, aquest presentava una estructura radial amb línies que anaven dels barris al centre, on acabaven el seu recorregut. TUS va crear l'actual estructura, amb 14 línies que travessen la ciutat d'est a oest i de nord a sud, i viceversa, passant la majoria pel centre. Actualment TUS compta amb 170 treballadors, dels quals 140 són conductors i conductores. TUS presta servei d'autobús els 365 dies de l'any a la ciutat de Sabadell. Els dissabtes i festius el servei és inferior i es suprimeixen algunes línies, però d'altres es modifiquen per a que no quedi cap zona de Sabadell sense autobusos. Som una empresa de serveis amb una filosofia completament de servei. Vull dir, donar el màxim de qualitat a l'usuari. L'autobús no és... Sembla que un autobús és l'últim recurs que queda. Doncs no, un autobús és una manera de moure's per la ciutat amb molts condicionants, des d'ecològic fins a ideal, perquè anar amb cotxe, ficar-se en vehicles a un centre de la ciutat, a un cotxe privat, cada cop costa més. L'autobús és, la filosofia que té l'autobús per nosaltres és una filosofia que hem de portar a l'èxit, que és l'èxit de la mobilitat dins de Sabadell. Un dels principis bàsics de tota cooperativa és la gestió democràtica per part dels socis. És a dir, les cooperatives són organitzacions gestionades democràticament per les persones sòcies, que participen activament a l'hora d'establir-ne les polítiques i prendre decisions. Així, a TUS, en tant que cooperativa, les decisions es prenen en una assemblea que aplega a tots els socis i sòcies. Hi ha una assemblea de tots els socis de la cooperativa que designa un consell rector que és com un consell d'administració en una empresa mercantil, que és la que dia a dia va gestionant políticament el destí d'aquesta empresa. A part d'això, hi ha un equip tècnic que està instaurat per aquest consell rector, en aquest cas nostre de TUS, que està dividit en 3 àrees. Una àrea d'administració, una àrea de qualitat i medi ambient i després una àrea, que és una macroàrea, de tot el que són operacions, servei, taller, etc., que sóc jo el responsable. Els socis, com totes les cooperatives, el soci, per ser soci, el que requereix és portar un cert temps treballant. Ara mateix crec que està als 2 anys. A partir d'aquí, quan la cooperativa s'amplia de socis, aquests socis tenen el poder, o sigui, aquests treballadors que no són socis, tenen el poder de poder entrar de soci. O sigui, es crea una votació de quines són les places que són necessàries, les demandes que hi ha per entrar, i si s'obren demandes o falten places, es vota per sufragi universal a veure qui és el soci que ha d'entrar. I al final, bàsicament, de totes maneres, quasi tothom està entrant. Tot el que desitja, abans o després entra. O sigui, la missió d'una cooperativa és la part que té de treballadors que no són socis, incorporar-los dins. O sigui, quan nosaltres estem agafant un treballador per venir a treballar a la TUS, no estem pensant només que estem agafant un conductor d'autobús. Estem agafant un conductor d'autobús i al mateix temps estem valorant amb aquesta incorporació si aquesta persona
pot entrar posteriorment a aquesta societat. S'ha de complir dos requisits: saber conduir un autobús i saber el que és una cooperativa. Tenir espírit de participació dins de la cooperativa, perquè la cooperativa el que és important és la participació. La cooperativa, tots som iguals, som completament igual amb el que fa respecte a la societat, i el poder de decisió radica a l'assemblea, que tots formen part d'aquesta assemblea i tots tenim dret a participar-hi. TUS inaugurava l'any 2002 les seves actuals instal·lacions, un aparcament de 2 nivells amb una capacitat per a 112 autobusos, una benzinera, un edifici d'oficines, un taller de planxa i pintura i un tren de rentat. A les cotxeres s'aparquen durant la nit els 65 autobusos que conformen la flota de TUS. Durant el dia romanen els que sobren, doncs en un dia laborable circulen per Sabadell 53 autobusos de TUS i a les hores punta del migdia i de la tarda poden arribar a circular fins a 60. A Sabadell s'estan construint 3 noves estacions als ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya que obligaran a variar la mobilitat de les línies d'autobús. L'estratègia de TUS per tenir èxit és millorar la mobilitat a Sabadell, així que els seus treballadors afronten aquest repte com un estímul i no veuen el ferrocarril com un competidor, sinó com un servei complementari. La nostra estratègia per tenir èxit és intentar millorar tot el que es refereix a la mobilitat a Sabadell. Nosaltres estem ara immersos en un futur a curt termini, que és el tema dels ferrocarrils, de 5 noves estacions de metro. D'aquestes 5, 2 ja existeixen. D'aquestes 2, una varia una miqueta la situació, que és el Passeig, passa a la Rambla Passeig, i les altres 3 són completament noves. Això implicarà que en un curt temps, en un futur molt curt, nosaltres haguem de variar el tema de què és la mobilitat de les línies. I el nostre èxit, en aquest cas, amb el futur, amb l'actualitat, el que ens porta és a veure, intentar fer i intentar acertar que el que fem sigui adient i que triomfem, per a més no perdre passatgers i tenir èxit amb aquest tema. L'àmbit del transport a Catalunya està dominat per empreses familiars i altres grans empreses d'arreu de l'Estat. En aquest sentit, la TUS és una excepció i un referent. L'any 1997 era anomenada millor empresa de l'any en el sector del transport urbà. TUS participa activament en el cooperativisme català, formant part del Consell Rector de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Nosaltres des de TUS estem a dintre de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya, que és la nostra gran federació. El cooperativisme català està format de diverses federacions, 6 o 7 federacions, amb les quals 2 d'elles, que és la de Treball i la Federació d'Agràries, són les 2 més importants. Doncs amb aquesta treball nosaltres estem a dins del que és el Consell Rector, vull dir, podem decidir, podem ajudar a participar i participem de fet el que és el moviment cooperatiu de treball, que a més disposa de moltes eines per ajudar a totes les cooperatives, moltes eines com ara COP, com Aposta, etc. Vull dir, són cooperatives dintre de la federació que estan precisament per la creació i per l'ajuda de tot el món cooperatiu de treball. I nosaltres participem en això. La crisi afecta arreu, també pel que fa a la mobilitat. Quan per culpa de la crisi es perd volum de trànsit, es perd volum de passatgers. Però la pèrdua de passatgers per a TUS els darrers anys no ha estat gaire elevada i, a més, el Manel està convençut que el model de negoci de la cooperativa està més preparat per superar situacions de crisi econòmica. Jo és una opinió meva, a més com cooperativista que soc, que crec que una empresa d'economia social està més preparada i pot aguantar més en aquestes èpoques i en aquesta conjuntura o amb aquest tema de la crisi com estem, més que una empresa mercantil. Nosaltres no estem expenses a aquesta compta de resultats que tenen altres empreses. Nosaltres és la nostra manera de treballar i som nosaltres que aguantem. D'una manera o altra podem aguantar millor. Jo crec que una empresa cooperativa pot aguantar més en aquests casos que no una altra de mercantil. De fet, quan moltes vegades hi ha èpoques de crisi, és quan més cooperatives també s'han fet. Doncs per alguna cosa serà. El Manel Cendón assegura que, en general, les cooperatives d'arreu de Catalunya estan resistint prou bé la crisi.